Estranya paradoxa l'afirmació després de la ferida, del gust de gleva. Bolianes, el to daurat del rovell, la tibantor de la crosta, nafra i bellesa. Sense la fam, només quietud. Desdoblar-se per esdevenir el cos del desig, un fragment de món. L'alteritat és covada al niu. El reflex de l'alteritat ens du, de nou, a l'interior de la clova. El penediment és un joc de mans. La compassió, l'horror del buit.